Premi, és a dir, amb 6.000 euros per dècim. El 18.102 ha estat el primer sortit dels 8 cinquens premis del sorteig. Oviedo és on més dècims s'ha venut d'aquest número, però ha estat també repartit per tot Espanya i ha deixat un bon pessic a Ciutadella i a Leo. A Menorca, el sorteig ha deixat un pessic del cinquè premi a Leo i a Ciutadella, ho dèiem, i a Ciutadella hi ha Bernat Solà amb un dels afortunats. Bon dia, som amb Òscar Benejam, que just ahir va decidir comprar el nombre 18.102 a l'administració de loteria del carrer Rudi Pablo de Ciutadella i que ha tocat un cinquè premi, 6.000 euros, que aniran molt bé a aquest propietari d'aquest bar que just va obrir fa només un mes. Bé, Òscar, felicitats primer de tot. Gràcies. Has decidit què faràs amb aquests doblers? Bueno, tenía programado un viaje a Argentina para pasar la Navidad con mi madre y la verdad que no pude ir y veré si le puedo comprar un billete ahora que es muy, muy pronto y traérmela para pasar la Navidad y Año Nuevo conmigo. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Òscar, moltes felicitats. I del mes de Ciutadella també ha tocat a l'Alió, que ha pessigat un poquet de loteria també. 3 dècims amb el mateix número, el 18.102, i que han caigut doncs, amb aquest número, amb el 18.102, cinquè premi de la Loteria Nacional de l'Estat. Han penjat el cartell de venut aquí tan bon punt es confirmava que el manco un dècim del 18.102 s'havia expedit a l'estanc del carrer Baixamà de l'Ayor. Sí, molt de matí, de les 9 i poc, ja no sabem quina hora era. El nervis. 6.000 euros per dècim. L'afortunat o afortunats no han comparegut a l'estanc, però des de l'administració confien que sigui algun dels veïns de l'Ayor. El mateix número s'ha venut a Ciutadella, a la llibreria del carrer Ruiz y Pablo. Fa un poc més de 2 anys que la tenim, sí, és un bon ràtio, una bona notícia i una bona publicitat, evidentment. Però llevat d'aquests dècims del cinquè premi de l'Ayor i Ciutadella, la sort s'ha repartit lluny de Menorca i no serà perquè no s'esperés la grossa amb il·lusió. Ja duc una nerviada avui des que he entrat aquí, com que tenir la tele posada tot el dia. El bar, la perruqueria, el cotxe, tothom pendent de la cançó dels fillets de Sant Ildefons. Tito! I l'alegria arriba per telèfon. Te ha tocado la loteria, ¿verdad? Un segon premi d'uns familiars de Sevilla. ¡Qué alegría! A la Tita Encarna! I d'alegria perquè s'hagi repartit bé i per a la resta el refrenyer. Per últim, pessetes, el més són punyetes. I quan tinc un duro, me fumo un puro.